Falten pocs dies perquè Melcior, Gaspar i Baltasar arribin a Barcelona per mar, a bord del Pailabot Santa Eulàlia. Però no patiu, perquè els més petits encara teniu temps per entregar les vostres cartes als enviats de Ses Majestats. Es podrà fer del 2 al 4 de gener al mateix vaixell històric del Museu Marítim, amarrat al moll de la fusta. Allà el carter i les ajudants reials recolliran tots els desitjos que es compliran la nit de Reis. Aquests dies també s'ultimen els detalls de la cavalcada de Reis. Qui vulgui conèixer com es decoren les carrosses pot visitar els tallers reials. Les portes del pavelló 7 del recinte firal de Montjuïc s'obriran aquest diumenge des de 11:45 a les 3 del migdia. En total, unes 1.500 persones participaran a la cavalcada per donar la benvinguda als Reis d'Orient. I no us perdeu l'última oportunitat d'anar a veure el pessebre vivent del poble espanyol. Hi participen veïns dels pobles de Sant Feliu del Racó i de Jesús. En diferents punts del recinte, decorat especialment per l'ocasió, s'hi representaran petites escenes i prendran part gent gran, joves i nens. I els infants que vinguin disfressats d'algun personatge del pessebre tindran l'entrada gratuïta. I acabem amb un dels actes més esperats de l'any, el gran concert d'Any Nou. Durant les festes nadalenques, el Palau de la Música es mou al ritme de valsos amb l'Strauss Festival Orchestra, una vetllada festiva en què no hi faltarà la coneguda Marxa Radetzky. Que el fred no us aturi, gaudiu del cap de setmana.